Bueno, ahí ya tenéis ya la primera crema a la vista. Y bueno, y ahora una pregunteta. ¿Cómo estás, chaval? Yeah. De puta mare. Vale, bueno, anem a seguir. Cara pa camunt. Està ideal? Està ideal, que no? Crec que sí, no sé, pots gravar? Està que potser andant. Què passa, Clara? Què passa? El Mike! El Mike! Rufo, què passa? El Mike! No, encara no. Yeah! Oh yeah! Senyorita Claria. No puedo ficar ya. Ya queda menos palmos.